aquí a Can Basté. Portem 2 setmanes de xerrades històriques superinteressants. Segur que la d'avui també ho serà i gràcies a les entitats organitzadores i a totes les veïnes i activistes i lluitadores que esteu per aquí, moltes cares conegudes també. Res, us deixo... Puc parlar bé? Endavant. Simplement dir-vos que si després teniu alguna pregunta o així, utilitzarem aquest micro que és l'alarm pel públic i vosaltres teniu aquests dos, que l'idea és apropar-vos una mica. Perfecte. Gràcies per venir. Bona tarda, gràcies. En nom de la Taula per la República de Nou Barris i Nou Barris Taller d'Idees, que són les dues entitats d'aquest districte que hem organitzat aquest acte. La idea és parlar del final del franquisme, de com es va donar l'etapa del franquisme, la transició, des d'una mirada crítica de què va ser la transició a l'estat espanyol i seguint el fil fins l'actualitat amb el tema de l'auge de l'extrema dreta i de quines coses no es van posar en marxa en la transició i avui tenen repercussió en el dia a dia de la vida i de la política actual. Per parlar d'aquests temes us presentaré a Cristina Furió. Ella és professora de secundària de Geografia i Història i és doctoranda en Història Contemporània per la Universitat Autònoma de Barcelona. També col·labora amb l'espai docent de la Fundació Neus Català. I l'altre company que està al costat és el Ramon Franquesa, és professor d'Economia de la Universitat de Barcelona, és un activista de tot el moviment per unes pensions dignes i va viure la transició en primera persona, perquè en aquella època ell ja estava militant en organitzacions polítiques d'esquerra i lluitant per la democràcia en aquest país. La idea és que puguin fer una primera intervenció d'uns 20 minuts cada un, aproximadament, i després fer una taula rodona de totes les persones que estem aquí. Moltes gràcies per haver vingut. Bé, davant del tema, tal com s'ha plantejat, seria molt ampli. Hi ha la possibilitat d'explicar coses de la transició, anècdotes, memòria, com ho vam viure, però jo em decantaria per intentar analitzar aquesta qüestió portant-ho en el possible en el moment actual. Hi ha una qüestió que hem de partir. Tenim una transició que no és totalment favorable per les classes populars. Aquesta transició s'arriba a un acord social formalitzat en algunes qüestions, en altres de manera informal, per acabar amb una dictadura. De fet, era l'última dictadura que sobrevivia al nazisme. Una de les coses que no se'n parla massa és que l'exèrcit africà s'imposa gràcies a l'ajuda militar d'Itàlia i Alemanya. Mai haguessin guanyat la guerra civil sense aquesta ajuda i la indiferència especialment el Regne Unit i França. La paradoxa és que, com algú ja advertia que aquella perdre la república no quedarien allà, de fet la guerra civil espanyola és el preludi a la Segona Guerra Mundial, però quan acaba la Segona Guerra Mundial es passa comptes amb tothom, amb les dictadures de Romania, d'Itàlia, d'Alemanya, i s'obliden d'Espanya. I no és un oblit casual. De fet, la guerra civil és un moment de mobilització social tan gran que a les classes dominants a Occident els hi feia terror a Espanya. I
sense dir-ho obertament, en la pràctica, opten per conservar aquell règim. Torno a dir, l'únic que sobreviu a la Segona Guerra Mundial. Passen 40 anys i al moment en què mor Franco aquella situació difícilment es podia prorrogar i s'arriba a un acord en què bàsicament hi ha una concessió que és atorgar drets democràtics, llibertat sindical al país a costa de no fer una revisió històrica i passar comptes, el qual té moltíssims efectes. Jo encara he anat per Catalunya i encara m'he trobat a llocs on t'expliquen que aquella persona va perdre la terra, que aquell sindicat li van prendre la cooperativa, aquí al final de la guerra, per no parlar de la gent que va tindre que marxar a l'exili, de la gent que va perdre la seva feina, aterroritzada. També hi ha un altre element important que s'evita de transmetre, que és la brutal repressió que va haver després de la Guerra Civil. La Guerra Civil va generar una mortalitat, com genera tota guerra, però després de la guerra, des de l'any 39 fins a l'any 45, se segueix fusellant gent. I segueix fusellant gent en gran part de manera indiscriminada. Es fusella gent perquè hi ha algú que t'ha denunciat, potser t'ha denunciat perquè volgués a l'hort que tens, perquè havia estat afiliat sindicat. De fet, la major part dels dirigents prenen la sensata opció de marxar del país. Algú no ho fa, per exemple, l'alcalde, per parlar en aquest territori, l'alcalde de Santa Coloma. Jo protegim més aviat a la gent, i així que arriba, l'agafen i el fusellen. En aquesta situació de terror que es mantindrà, de fet, els assassinats polítics als contraris superaran àmpliament Espanya respecte a Alemanya. Hitler, dintre d'Alemanya, una altra cosa és amb els altres pobles, dintre d'Alemanya, liquida menys gent que Franco. En part, una gràcia del feixisme alemany és aconseguir, recuperar algunes tradicions dels sindicats amb un llenguatge, però l'escavatxina que es crea en aquest país no té precedents. Quan arribem a la transició, aquest règim s'ha esgotat i es planteja un acord en què el pacte és aquest. Ens incorporarem a un règim democràtic, ja no fusellarem a més gent per pensar diferent, però a canvi aquí no es parla del passat. No s'obre una revisió de les injustícies de la gent que havia sigut expedientada, dels mestres que van perdre la seva feina, dels militars, dels jutges. Tot això es queda en els que estaven. I alguns exemples ho estem veient aquests dies, les conseqüències. Del Tribunal d'Ordre Públic, que havia estat fusellant gent, no, ho feien els militars, però havien estat condemnant a gent pràcticament de per vida a la presó, passen directament a l'Audiència Nacional. Com qui no vol la cosa. I s'oblida. Aquí hi ha un debat obert en el país fins quin punt es va fer bé o es va fer malament. Per alguns hi ha coses que es van fer molt malament i s'haguessin tingut que fer d'una altra manera. Però tot i això, com jo sí que estava allà, cal dir que les condicions en les quals s'arriba a la transició tampoc eren òptimes per l'esquerra. De fet, el partit que surt del règim, la UCD, aconsegueix la majoria. L'esquerra estava present.
però teníem la força que teníem. Tampoc el fet de que aconseguíssim arrossegar la gent per exigir millors salaris, per exigir escoles, perquè ens asfaltessin els carrers, etc., la capacitat de mobilització que teníem tampoc vol dir que es traduís directament en influència sobre majories socials. I en part era normal, no teníem mitjans de comunicació, etc. S'arriba a un acord que té aspectes positius, es deixa de matar gent, la gent pot tornar a votar, teòricament es pot tornar a publicar el que un vol, però a costa d'aquest cost. Però ara fem un salt a l'actualitat. Això podia ser més o menys encertat. Jo dic que a vegades em sento molt incòmode quan gent que no va viure allò comença a imputar a la gent a la qual jo estic en moviments de que si veu fer una transició, de que si eren uns cagats, i xaval, estiguessis tu en allà jugant-te-la i veient el que estaven fent els teus companys. No era tan fàcil allò, no? Però estem ara en un moment en què hi ha un altre factor i és la decadència i la crisi econòmica d'Occident. No ens ho diuen els diaris, però des del punt de vista econòmic estem en economies fallides. Des del 2008 no es creix. Els salaris estan congelats i en termes reals per molta gent estan baixant. Però en canvi els beneficis de l'oligarquia més alta s'han doblat. Hem entrat en una dinàmica que també podríem ara dedicar-hi moltes hores a veure el perquè de tot això. Però el fet, i podríem discutir perquè no tothom ho veurà igual, però el fet objectiu és que les condicions de vida de la gent estan caient. I paradoxalment, ara venia pensant, no? En el 75 havia una avantguarda, una sèrie d'organitzacions de caràcter revolucionari que volien anar molt més enllà del canvi democràtic i que es van dir que conformar el món menys. A la gent sempre ens agrada culpar algú, en fi, uns dirigentes i tot. La realitat objectiva, que és el final de la vida, això, és que no havia condicions per anar molt més enllà. Perquè la gent el que volia era viure com vivien els francesos o els alemanys. Volien tenir vacances, volien tenir accessibilitat a les escoles, volien... Hi havia algú que pensava en una societat que transcendís la societat que tenim, però la majoria social el que volia, i atenció, si mirem les dades econòmiques, en els anys 60 hi ha una transformació radical a Espanya en la distribució de la renda. Si mirem el pastís, producció espanyola, què es queda? La classe obrera, que es queden els oligarques. Des de les vagues de les mines d'Astúries, any darrere d'any, i des de la creació de comissions obreres, com sindicat assembleari participatiu, any darrere any, el pastís cada vegada augmenta per la classe treballadora. I els altres es conformen, perquè si no havia concessions, havia el risc d'un canvi molt més profund. I per tant es aconsegueixen convenis col·lectius, negociacions col·lectives, ja abans de la caiguda de la dictadura, pujades molt importants de salaris. I per tant, el que teníem era un col·lectiu, una avantguàrdia molt radicalitzada, que pensava en una transformació més radical de la societat, en una direcció socialista, i un país que el que pensava era assentar, consolidar els guanys que havien tingut del 60 a una segona data, el 71. Té també, diguem, una data molt clara, el pacte de la Moncloa. A partir d'aquell moment,
el rellotge comença a girar, el pastís comença a girar a l'inversa. Clar, ara no ho recordem, però és que en aquells anys els treballadors compraven pisos, no com els joves. En aquells anys la gent comprava un cotxe, s'anava de vacances, i això ho havia aconseguit lluitant, i sobretot ho havia aconseguit l'avantguàrdia, que era el que anava a la presó. La resta de la societat, doncs sí, alguna garrotada, però bàsicament el que veia és que millorava el salari i milloraven les prestacions que tenies dret. I per tant, en aquell moment, diguem, la paradoxa és tenir avantguàrdia i no hi ha condicions objectives, per llenguatge tradicional. Passat 40 anys i ara tenim les condicions subjectives de manual, és a dir, a la gent se li retalla la sanitat, se la mata a les residències, tenim des de Vox fins a la senyora Orriols dient que es liquidi això de les pensions, que això és un privilegi que els joves els hi donen als vells, capgiren absolutament la situació. I torno a dir, mentre el país en els últims 20 anys ha doblat la producció i mentre les oligarquies des del 2008 han doblat els seus ingressos, la majoria social cada vegada viu pitjor. I què diuen els dirigents, aquells que tenen el poder? Que els joves s'han d'acostumar a viure pitjor que els seus pares. I quan aquest discurs que ja porta anys, diguem, ja l'han esgotat, surt un segon discurs. És que el discurs que el general d'Estat Major francès feia fa 15 dies, els enfants de la patria ens tenim que començar a acostumar que els enfants de la patria tindran que anar a la guerra. Anem a 1914. És a dir, per poder viure, per poder necessites que... I Alemanya ha començat a censar els joves. El projecte és que tu tens que declarar si vols fer servei militar o no. Donar una sèrie de dades, escolti, vostè sap portar drons, vostè quines habilitats té i vol fer la mili o no? No s'explica per què va aquesta pregunta. Fa molts anys un altre govern alemany va començar també amb aquestes d'aquestes i deia, vostè és jueu o no? Té un avantpassat? No passa res, només fem una enquesta. Després van venir els camps de concentració. Ara ens trobem en aquesta situació. I en aquesta situació, amb canvis successius en la producció, en la cultura, s'ha perdut la memòria històrica. I s'ha perdut per moltes raons. Hi ha algunes que són purament tècniques. Mireu les enquestes de quantes hores es passen els nostres nois, i no només els adolescents, també els garàpies que tenim a la universitat, enganxats a les pantalles. Un queda espamparat, perquè no tenen temps per llegir llibres,